La sala d'actes de la Casa de Cultura de Ciutadella rebrà el nom de Joana de Vigo. L'Ajuntament de Ciutadella donarà final feliç a la història d'un grup d'estudiants de cinquè de primària del Col·legi Pere Casas Noves que durant el curs escolar 2014-2015, coordinats per la mestressa Joana Mahó i en el marc del programa que impulsa el Fons Menorquí de Cooperació, van analitzar l'equitat del gènere. Els participants en el projecte són a hores d'ara estudiants de primer d'ESO repartits en els dos instituts de Ciutadella. Han visitat l'Institut Maria Àngels Cardona per poder parlar amb alguns dels protagonistes i saber els detalls del treball realitzat. A la classe vam fer una feina sobre l'equitat de gènere. Què vau descobrir? Que les dones estaven més desvalorades que els homes. Hi ha molts més carrers amb noms d'homes que no de dones. Que en els semàfors, el que surt a la pantalla, eren noms. A l'Ecos de Sant Joan dels Voluntaris posa voluntaris més que voluntariats. La sala de professorat posa professors. Quan van anar en el barco van descobrir que la taula de canviar els bebès eren els quarts de bany de les dones. A Ciutadella només hi ha tres carrers dedicats a dones. Quines accions vau emprendre? Per demanar a l'Ajuntament que posés un carrer a Joana de Vigo i Esquella. Per Sant Antoni van fer unes camisetes de l'equitat de gènere. I estem contents de que a la sala d'actes de la Casa de Cultura li posaran de nom Joana de Vigo i Esquella. Però hem volgut saber qui va ser aquesta ciutadellenca que va formar part activa del període de la Il·lustració, donant a Menorca rellevància en el context d'aquesta època. Joana de Vigo i Esquella és una gran descoberta de les recerques fetes per la filòloga Josefina Salort, que ens posa de relleu, ens dona a conèixer una figura il·lustrada femenina. Una dona dedicada a l'escriptura, a la traducció, en el món intel·lectual, que tradueix al català i, a més, en la condició de dona, una autèntica singularitat en la història cultural de Menorca. La Joana de Vigo i Esquella va néixer aquí a on actualment és la casa Vivó de la plaça d'Esborn, aquesta casa vermella. Aquí hi havia la casa natal de Joana de Vigo, que després, per matrimoni amb el llinatge en la família Carreras, va quedar domiciliada, va passar a viure a l'actual casa de Can Faustino, actualment un hotel ben prou conegut amb una estimable arquitectura tradicional menorquina. Tornem als joves. Què recomaneu després de l'experiència?